Són dies de negociar pressupostos i un dels punts on està més centrada l'atenció mediàtica és precisament a Tortosa. I avui podem parlar de qüestions d'actualitat, també dels comptes i de l'actualitat de la capital del Baix Ebre, amb el portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Tortosa i president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura. Benvingut al plató de Canal Terres de l'Ebre. Bon dia. Com valora l'acció de govern de Meritxell Roger i Junts per Tortosa en aquests pràcticament 6 mesos des de l'arrencada del mandat? Bueno, el balanç, no em puc fer un balanç positiu, eh? És una acció de rodet. És a dir, el senyor Roger es va plantejar unes línies i en independència de que l'oposició hi estem d'acord o no hi estem d'acord, les executa. Per a mostra palmària, pues li podria dir que el cas de les votacions que van tenir lloc per l'ampliació del teatre d'auditori, se li planteja a l'oposició i li diu que no, però això hi ha raons de finançament i de fons, i no passa 10 dies i torna a plantejar exactament el mateix debat. No? Jo no sé què esperaven allò, no sé quina és l'estratègia. O te'n dones compte que l'oposició li diu, escolti'm, de moment no, a tombar les naus del Diadif, cada un per un motiu. Molt bé, va plantejar les seues raons arquitectòniques, nosaltres, Esquerra, certament això no ho aprofundim, perquè entenem que això formava part d'un planejament que ningú va impugnar, però sí que entenem que no és el moment de que l'Ajuntament de Tortosa es deixi 200.000 euros en un operador, com és Adif, que ens vol vendre aquell mateix terreny per un preu privatiu i que no dona obres a torce. Per tant, fins que Adif no dona obres a torce, nosaltres de galanteria en Adif ni una, i per tant, per aquest motiu, vam votar que no. I acabem aquesta acció, que em sembla que és unànime per la major part de l'oposició, i surt la senyora Roger dient, escolti, l'oposició ha dit que no, però jo ho faré igual. No? Clar, no puc fer un balanç positiu. De fet, val a dir que la comtessa esportiva, els games d'aquest estiu, van sortir externament bé, és a dir, van transmetre una imatge positiva de la ciutat, pel mer fet dels jocs, però l'organització era un cúmul d'improvisacions absolutes, i em sembla que això se'n va donar compte tots els que estàvem dins ho van veure. Quan vam arribar a Festes de la Cinta, exactament igual, és a dir, no hi havia aquella preparació, què farem l'endemà de guanyar les eleccions, perquè suposo que hi havia aquella possibilitat de no guanyar-les. No? I en general, tota l'actuació de govern ha anat fet així, és a dir, vaig a rodet, tinc un plantejament, el tiro endavant, no consensuo res, i a més vaig improvisant. No? Clar, el resultat no pot ser positiu, no podem estar satisfets. En el cas de l'auditori, que potser han sigut dos dels plens més tensos que s'han viscut, Meritxell Roger va ser molt crítica en l'actitud de l'oposició i també especialment d'Esquerra Republicana pel fet que en l'anterior mandat havien governat junts i sí que en les comissions on s'havia tractat sí que s'havia donat suport. Com és que això és fals. És que és fals. És que no és veritat. Esquerra Republicana en l'anterior mandat no va donar suport a l'ampliació del teatre d'auditori. No hi va donar suport ningú. Ni tant siquiera l'equip de govern ho va plantejar. El que es va plantejar va ser estudiar la possibilitat de estudiar, que és el que es va fer amb un projecte que va valdre 60.000 euros. Estudiar. Quan s'arriba a la conclusió que el projecte val vora 3 milions d'euros, i a partir d'aquí és quan el senyor Roger diu, home, 3 milions d'euros, no puc plantejar això als meus companys de l'oposició, anem a veure com ho toquem, i van rebaixant. Anem rebaixant fins que plantegem la xifra de 1.700.000 euros. Mira, 1.700.000 euros és un despropòsit, perquè és que no valdrà 1.700.000 euros si realment s'ha pressupostat per 3. Mira, podrem reduir els costos un 10%, és que no es podrà reduir més, perquè clar, jo no crec que el senyor que li ha pressupostat en 3 milions d'euros hagi fet deliberadament per a que no li donin l'obra, o per a que això sigui impossible. Per tant, no és cert que Esquerra hagués dit que sí a l'anterior mandat, va dir que sí a estudiar la possibilitat i es va encomanar un pressupost. Quan veiem el resultat final, no podem dir que sí, en atenció a que l'obra és interessant, és important, dona una bona imatge a Tortosa. És que això no ho combatim. El que entenem és que no és la prioritat. Tortosa té altres prioritats molt més importants que no gastar-nos 2 milions d'euros com a mínim, sinó 2 milions i mig.
era una obra que té aquell contingut, diguem, de suntuari, de luxe, aquell plus. I no dic que no sigui interessant, i no dic que no es tingui que projectar, i no dic que no tinguem que pensar en fer-la. Però primer, escolti'm, assolim prioritats socials que són més importants. Ja ho farem, això. I penso que no és l'obra per a fer a principis de mandat. En tot cas, això se planteja a mi de mandat, quan ja has marcat el ritme del que té que ser la teva acció de govern a 4 anys, i no el primer dia. Des de l'altre, electoralment és molt rentable, jo això no ho combateixo, però no és el que li interessa més a la ciutat en aquests moments. No? Clar, este és el supòsit, la reivindicació o la crítica de l'alcaldessa era, escolti'm, és que ens han deixat 60.000 euros en un projecte i ara vostès aquí ens el fan tirar a la basura. Mira, jo li posaré dos exemples més. Un, se'ns vol deixar 100.000 euros en un projecte i 100.000 euros en una execució, els terrenys de DIF que no són de propietat municipal. Amb el greuge de que DIF ens està boicotejant l'ampliació de la ciutat i l'apertura de la ciutat a través dels terrenys de la Renfe. Primer tema. I per tant, bastant més que 60.000 euros. Segon punt. Hi ha pressupostat aquest any 100.000 euros, 100.000, per fer un projecte al Col·legi Sant Josep. Per tombar el que hi ha, fer un pavelló, un macropavelló, que no sabem quants diners valdrà. Per tant, no sabem després si es podrà assumir o no es podrà assumir, perquè a més el projecte val 100.000 euros, però és que a més, en aquestes altures, encara no tenim cap document formal, o si és, està amagat un calaix, perquè nosaltres no els han ensenyat, no hi ha cap document formal que ens acredite quina titularitat té l'Ajuntament i per quants anys. El que sabem és que els propietaris no volen fer una donació indefinida, és una donació temporal, sí que és cert que la volien fer anys, a una bona colla d'anys, no? Però això encara no ho tenim. I ja pensem en gastar-nos 100.000 euros. Que no ens diguin que prèviament se van gastar 60.000 euros en un pressupost, que això és un disbarat que no podem deixar córrer. Ho hem de deixar córrer quan l'obra val 3 milions d'euros, que no és el moment. Hi ha obres més interessants. Mira, 3 milions d'euros a les nostres muralles, arranjades, netes, en indicacions QR per a poder seguir-les, en explicacions, en notorietat i publicitat d'aquesta meravella. Escolta, tindria una capacitat de retorn brutal. Brutal. Jo estic convençut que en menys de 5 anys veuríem un resultat molt positiu des del punt de vista econòmic a les Terres de l'Ebre. I a Tortosa en particular, i al comerç, i al turisme. I serien una xifra més o menys pareguda. Vol dir que hem d'abandonar definitivament l'obra de la millora del Teatre Auditori? No. Però l'hem de prioritzar, no és la prioritat. Precisament ha anomenat 3 actuacions, la de l'Auditori, la del Rastre i també la dels terrenys de DIF, que marquen són les principals inversions que es planteja el govern de Junts per Tortosa al pressupost del 2020. A hores d'ara, com estan les negociacions amb el Xil Roger, amb el govern de Junts per Tortosa? Està Esquerra Republicana per aprovar? De moment no. Encara la senyora Roger tenia interès en presentar els pressupostos per a la seva aprovació la setmana passada. Vull pensar que no ha comptat en la suma de grups municipals que donaven recolzament, perquè a mi, jo li vaig anunciar que tal com estaven, que no contenen el nostre suport, per això, perquè no hi ha prioritats. És un totum revolutum, faig obres que em donen notorietat i no aquelles que són interessants. Per tant, nosaltres sempre estalien on entrarem. Però, si bé això és així, ens va dir, escolti, doncs mira, jo tirem endavant igual. Inclús em va comentar, tirem endavant igual, que em sembla que després ho va explicar en roda de premsa, tirem endavant igual, i si els agrada bé, i si no, també, perquè si no, presentaré una qüestió de confiança. Bé, mira, escolti, doncs que ho faci, que tira endavant i que presenta una qüestió de confiança. Suposo que s'ha hagut trobar la sorpresa en que no suma la majoria de regidors per tirar endavant. Suposo que tenen aquesta sorpresa i ara l'element de tirar endavant igualment i de prestar igualment la qüestió de confiança, suposo que s'ha hagut gelar, no ho sé. Però, en fi, és la seva responsabilitat. Nosaltres, en la mesura en què aquests pressupostos no responen a un pla prefixat d'evolució cap a Tecana a la ciutat, i no és un PAM, escolta, un PAM és una declaració d'intencions, va veure allà 240 coses. Hem de fixar quina és l'orientació que volem a la ciutat, i això em sembla que ho he dit més d'una ocasió. Fixem 4 o 5 prioritats, fixem temporalitats en l'execució d'aquestes prioritats, i a partir d'aquí, en els diners que ens sobren, mira, doncs que el govern es llueixi tant com vulgui, però les prioritats són les prioritats.
Es plantegen una abstenció, si en aquest sentit hi ha algun gest des de Junts per Tortosa? Home, jo no descartem una abstenció, però ara com ara l'abstenció no és la intenció. Sí, home, escoltem, mirem, m'entén? En política és l'art de la negociació, i dins de la negociació gairebé tot és possible. No obstant, la línia que ara ens marquem, com a mínim ara, és votar negativament. Per això, perquè no responen a un projecte de ciutat, els pressupostos. Si som capaços de sentar-nos i confeccionar aquest projecte de ciutat i fixar aquestes prioritats i, per tant, fer les modificacions oportunes dins els pressupostos que ens ha portat, tot és possible. Però em semblaria estrany, li dic, perquè és que inicialment em diu, parlem dels pressupostos, i quan els posa damunt la taula, ens posa damunt la taula els pressupostos i l'informe. Clar, què farem? Farem tornar a informar l'interventor? Jo crec que ho té molt clar. Té coll avall que vol aquells pressupostos i no uns altres. No veuen predisposició per adaptar alguna de les propostes d'Esquerra? L'única hipòtesi de predisposició és perquè no hagi tingut el suport dels altres grups. Però clar, llavors, escolti'm, és que vol dir que nosaltres ja no som aquell soci preferent, som aquell soci subsidiari. I mira, és que encara ens costa més. Quan som els subsidiaris, encara ens costa més. Jo crec que el que té que fer el govern de Tortosa és intentar sumar més majories, i per això no és possible una acció de rodet. És necessari, abans de fer una proposta, sentar-nos a tots, parlar-ne tots plegats, intentar sumar majories i a partir d'aquí treballar. El que no és possible és presentar un projecte i dir, mira, ara se sumaran a mi. Si vol modificar alguna cosa ja m'ho dirà. Perquè és que jo sé el que passarà. Mira, jo només porto 6 mesos o 7 a l'Ajuntament de Tortosa. Però és el que passa. En quan ets vol ser pactista, dius, escolti, mira, això potser sí, potser ho faríem. Al ple següent, en quan et posen el rodet i dius, escolti, això no, això no. Oh, vostè em va dir, perquè vostè em va dir. És sempre l'acusació que vostè em va dir. No, escolti, no, jo no li vaig dir això. Jo no li vaig dir això. El tema és, arribem, en caràcter previ, arribem a un punt d'acord sobre el model de la ciutat. I a partir d'aquí mirem quins pressupostos tenim que fer per desenvolupar-la. Un model de ciutat vol dir començar a fixar prioritats, el que li convé a la ciutadania, no el que convé a la imatge del partit que governa per a poder guanyar les següents eleccions. Són dues coses diferents. Què pot passar si no s'aproven pressupostos, si finalment els números no sumen, i en quin escenari? Home, tal com està previst aquí el desenvolupament del reglament municipal, el tema és, si no s'aproven pressupostos, la senyora Roger pot prorrogar-los, cap problema, i llavors presentar-nos les modificacions puntuals al ple i anar treballant igual. Primer escenari, possible. Segon escenari, que la senyora Roger faci com va fer la senyora Ventura a Ulldecona. Mira, jo tinc claríssim que això és el millor que hi ha, presento pressupostos, si no m'estimen els pressupostos, me presto una qüestió de confiança. Qüestió de confiança que difícilment li podrà prosperar si prèviament no se n'aprova els pressupostos. Tercera opció, que en lloc d'una qüestió de confiança, si no supera la qüestió de confiança, si en 30 dies l'oposició no l'ha plantejat una alternativa, s'apliquen els pressupostos que ha proposat l'equip de govern. I suposo que aquest és l'escenari. I suposo que vostè vol arribar a què passarà dins d'aquests 30 dies, si sumarem o no sumarem, perquè aquest és el xup-xup que hi ha ara. Mira, jo vaig prendre una decisió fa 8 mesos enrere, penso que encertada, me vaig votar a mi mateix, vaig demanar als meus regidors que em votessin a mi mateix, perquè enteníem que era la millor opció. I clar, la manté. I és la millor opció. És a dir, ens vam presentar a les eleccions, pensem que tenim un programa de ciutat, un projecte de ciutat en un programa electoral que seria un revulsiu per a Tortosa, i per tant, jo no descarto fer el pas endavant i presentar-me com a alcaldable. Que em votaran la resta? Mira, jo penso que no. Que hi haurà algun altre candidat que tindrà aquesta probabilitat? En la suma de tots els grups de l'oposició, jo, francament, li veig difícil. No sé. No sé l'altre candidat que es pugui presentar quina capacitat de convicció té.
escolti'm, en aquesta vida, com parlem abans, igual que dels pressupostos, tot se pot negociar, en aquesta vida tot se pot negociar. El que sí que, tot se pot negociar, entenguem, entre comillem, tot se pot negociar sempre que sigui positiu, i si som prou creatius, tot és possible. Però també li diré, jo estic convençudíssim que la hipòtesi d'una modificació de govern està molt complicada, perquè jo tinc l'íntima sensació, ho he dit diverses vegades, que el PSC i Junts per Tortosa tenen el pacte formalitzat a resultes de l'aprovació de pressupostos. Estic convençudíssim. Encara no sumarien del... No sumarien, però clar, llavors, fixa's, tindríem que posar d'acord, mira si és encara complicat, tindríem que posar d'acord a la CUP amb Ciutadans. Ho veu impossible? Jo veure impossible posar d'acord a la CUP i Ciutadans per a un extrem puntual no ho veig impossible. De fet, això ja va estar a l'ambient el que s'anomenava l'operació princesa, si vostè recorda, en l'anterior campanya. Això no és impossible. El que no és sòlid, i és diferent, perquè no es tracta de sentar-te al despatx de l'alcalde, es tracta de governar la ciutat. Un principi de rigor i de serietat és que quan tu adoptes una decisió, aquesta decisió sigui conseqüent. No n'hi ha prou en que algú voti jo sigui alcalde. Jo tinc que tenir aquella capacitat per a gestionar els interessos col·lectius. S'imagina vostè un govern de Tortosa que sempre estigués depenent que votessin coincidentment el senyor Javi Rodríguez i el senyor Abacar? A mi em costa de creure. Clar, si els socialistes no tinguessin aquesta posició tan descarada, suposo que un suport extern del PSC tot seria més fàcil. Clar, que a partir d'aquí, mira, sap, és que ja tornaríem a estar com estàvem fa 7 mesos atrás, que va ser encaix impossible, jo ho vaig intentar i va ser impossible. I si en este cas el portaveu de Movem Tortosa, Jordi Jordan, li plantegés una alcaldia compartida amb aquests suports exteriors treballats, s'ho plantejaria? Jo em plantejaria, si em planteja una alcaldia compartida, òbviament l'escenari canvia perquè, efectivament, coincideix l'objectiu que es tingui l'alcaldia. Però li torno a dir, amb aquells dos suports tan febles, jo no ho veig. Perquè ara el problema que té el PDeCAT, o Junts, el problema que té Junts, és que no pot treballar. És aquest. I clar, jo el que no vull trobar-me és en la mateixa tessitura. És a dir, mira, jo per estar al govern municipal i no poder-ho desenvolupar, més m'estimo estar a l'oposició i esperar a intentar pressionar perquè es facin les coses com jo crec que s'han de fer, que és el que estic fent ara. Jo estic a la... sense ser excessivament, diguem, agressiu o polèmic, potser moltes vegades la gent m'ho demana, fiques més, mira, escolta, no va la nostra manera de fer política. La nostra manera de fer política és marcar línies i procurar que les línies se compleixin, no en desacreditar sistemàticament a govern i oposició, que no és la nostra feina. Però insisteixo, si arribéssim a una acció de govern on hi haguessin només dos suports externs, a mi se me fa difícil pensar que això funcionés. Jo, si s'assenten el senyor de Ciutadans, s'assenta el senyor de la CUP i ens prometen amor durant 3 anys i mig, doncs mira, una relació complicada. És que si estem dins dels límits de la seriositat, jo no la veig. Ara, cosa diferent, i torno a insistir, és que el PSC volgués tindre complicitat en nosaltres, cosa que, bueno, sembla ser que ara el que estem aconseguint a Madrid no ho aconseguirem a Tortosa, no té pinta que ho poguéssim aconseguir. PSC, que en canvi va dir que el portaveu Enric Roig que no se'l va voler, que Esquerra Republicana no el va voler ni l'Ajuntament, en este cas el Consell Comarcal, que precisament hi ha un pacte Esquerra Movem. El tema del Consell Comarcal no ho sé, perquè jo vaig ser president del Consell Comarcal perquè m'ho va proposar el meu partit. I no sé com es va configurar els acords. I li he de dir que no en vaig participar, no en vaig participar. Jo en aquell matrimoni ni siquiera em van... Sabia que el comarcal seria nostre perquè teníem la majoria, però no se va fer partícip de la negociació. I quan pràcticament estava tancada, els representants, diguem, supralocals del partit em va dir: Javi, penso que tindries que tu encapçar la presidència del Consell Comarcal, amb la qual jo vaig estar encantat de la vida. Tampoc no em vaig fer arrogar gaire. Però dit això, no sé per què no es va incloure el senyor Roig, ho sé, això és un tema que jo no vaig entrar,
Suposo que una miqueta venia pel que va passar a la legislatura anterior, que va haver aquella, una miqueta d'aquella tensió, però el cas de Tortosa, quan el senyor Roig diu això, li estic dient que està mentint. Però literalment, està mentint. I si me'l sent aquí davant, li diré que està mentint. El senyor Roig, el senyor Jordan, perdó, em va comunicar la predisposició del senyor Roig per donar-li suport. Ja sabia, jo el plantejament que vaig fer durant la campanya electoral dient que jo no governaria ningú que hagués donat suport al 155, a menys que canviessin moltes circumstàncies, certament, també he de dir, les circumstàncies estan canviant, les circumstàncies van a millor, afortunadament van a millor, per tant, estem davant d'un altre escenari, però en aquell mateix moment li dic, després de la insistència del senyor Jordan, vaig voler fer el pas més avant, i dic, escolta'm, Jordi, quedem en Enric, quedem tots tres i parlem. Quan va arribar el senyor Roig a la reunió, vam començar a xerrar, va donar reunió amb el senyor Roig 20 minuts escassament, 25, on, després de posar l'escenari sobre la taula, jo li vaig dir, Enric, jo et demano el suport extern, però no forma part del govern, perquè, en fi, la meva situació, com a mínim moral i emocional, m'ho impedeix, no pot ser. I Enric va ser molt, en fi, molt correcte, em va dir, mira, si no formo part del govern, jo us anava a demanar una part proporcional de l'alcaldia per a mi, i si no formo part del govern, jo no vull jugar. I així es va acabar la reunió. Aquí podem dir, home, és que vam insistir poc, és que vam jugar poc, és que vam negociar poc. És que ningú va tindre ganes d'apropar cap posició. Jo li dic, jo no m'hagués, ni que m'haguessin donat l'alcaldia en aquell mateix moment, com estaven aquelles coses i en aquell discurs que estava tenint el PSC, ni per l'alcaldia hagués entrat a governar amb els senyors del PSC i amb els senyors de Ciutadans. No ho hagués fet. Passa el temps, les formes se relaxen, hi ha una política d'aproximació, com a mínim d'escoltar, com a mínim de no criminalitzar els independentistes, que no som terroristes, este panorama s'està relaxant, ne podríem parlar, ne podríem parlar. Però, vamos, la meva sensació és que no n'he parlat, ni ho he ni provat, però la meva sensació és que el PSC i el Junts per Tortosa estan casats, tinc aquesta sensació. Per el regidor de la CUP, el portaveu de la CUP, Xavier Rodríguez, va dir que al darrere de tots aquests fets, de tots aquests fets, hi ha càlculs electoralistes ja pensant en el 2023. Com interpreta? Home, a aquestes altures pensar el 2023 és molt. Jo sí que li tinc que dir és que no sé si el càlcul és electoralista o no, però vam estar molt castigats perquè Esquerra Republicana no tenia veu pròpia dins el govern. Com no tinc cap garantia que entrar al govern, i ja he de dir que la senyora alcaldessa ens ho ha ofert, i ens ho ha ofert fins no fa gaire, ens ho va tornar a oferir, si voleu entrar al govern, podeu entrar. Però com no tinc garanties que Esquerra Republicana entrant a un govern tingui veu pròpia... Ni a un ni a l'altre. De moment no. És que l'altre no hi és. És que hi ha una possibilitat de govern, però l'altra possibilitat de govern és una hipòtesi que està... És una hipòtesi molt comentada, Tortosa, també l'he de dir. Vaig al mercat, però jo tinc costum d'anar dissabte al mercat, m'agrada molt, sempre que puc, m'agrada molt, m'agrada xerrar amb els paradistes, m'agrada xerrar amb la gent que hi ha allí, i és un pols de la ciutat. I tothom, sobretot quan travesses el passió aquell central, que vas parant cada pas, tothom t'està dient, bueno, què? Feu pacte amb algú? Què? Canvieu o no canvieu? Busquen, no busquen. Tothom ho comenta. És cert que hi ha este xup-xup, este rum-rum de que... Però jo, de moment, una assentada seriosa per haver una alternativa a la situació que tenim ara, de moment no s'ha produït. I clar, si no s'ha produït en mi, jo penso que és difícil que restos posin d'acord. A més, ho sumarien, sense Esquerra Republicana. Per tant, jo, de moment, aquesta alternativa que es planteja no la veig. Sí que veig que, si entrem en Junts, no tindrem identitat pròpia, no tindrem veu pròpia. I ens passarà, és a dir, tindrem que, per un principi de ser lleal amb qui governa, que entenc que el principi de lleialtat en política és bàsic, és de les poques coses que quedes al principi de lleialtat, si no som lleals, el govern durarà el que un pastel ha sortit d'un col·legi. I si som lleals, deixarem de tindre veu pròpia. Per tant, en ara d'aquests principis una miqueta de prudència, nosaltres estarem a oposició i intentarem marcar perfil. Si el senyor Rodríguez entén que aquesta posició em sembla que és coherent al 100% d'Esquerra Republicana, implica marcar
posició electoralista de cara a l'any 2023, però escolti, mira, és que no sé, perquè llavors si entro al govern, que és també posició seguidista, és que clar, és que fas el que fas sempre ho fem malament, no? És que només tenim dues posicions. Entrem al govern, llavors farem seguidisme, no entrem al govern, llavors som electoralistes. Mira, no sé què dir-li, eh? Arribem al final de l'entrevista a una darrera qüestió, perquè se n'està parlant molt també de les inversions en l'àmbit sanitari d'aquí a Tortosa, i també s'estan tensant les relacions també entre els dos partits que precisament estan governant a la Generalitat, del qual moltes d'aquestes inversions també estan íntimament lligades amb el govern de la Generalitat. Què n'opina de les qüestions com l'aparcament, el nou edifici oncològic? Com creu que al final es materialitzaran aquestes inversions? Estava esperant la pregunta. Estava esperant la pregunta, que és una pregunta delicada. Mira, jo aquí sí que li he de dir que este és un dels motius pels quals me ratifico en el fet que no hagués hagut d'entrar al govern municipal. Perquè la deslleialtat del govern municipal vers esta posició és, vamos, flagrant, sangrant. El govern municipal sabia el govern municipal, quan estem a l'anterior campanya electoral, perquè sí se li va informar, de que mentre s'estés construint el CAP, s'estés reformant el CAP de Ferreries, les especialitats anirien al CAP de Roquetes. Els recordo a tots, els recordo, que les especialitats que hi ha al CAP de Ferreries no són de Tortosa, són comarcals. Tenim aquestes especialitats al Verge de la Cinta, i per descongestionar el Verge de la Cinta, les especialitats també es baixen al CAP, a un CAP en concret. Podria ser que estigués al CAP de l'Aldea, podria ser el de Santa Bàrbara, perdó, Santa Bàrbara no seria comarcal, però podria ser a qualsevol altre CAP. Per raó que s'estan fent unes obres, es traslladen a Roquetes. Entenc jo que els 1.500 metres que hi ha del CAP de Ferreries al CAP de Roquetes no desmereix a ningú la seva atenció sanitària. I a la vegada maximitzem recursos. No fem despesa gratuïta en llogar un local a la vora de l'altre CAP. I, sin embargo, aquí el govern municipal va fer llenya dient que a Tortosa es queda sense especialitats, omitint que aquestes especialitats estan al Verge de la Cinta. Per tant, a Tortosa no es queda sense res. I, a més, que és una situació eventual i que és una situació temporal. Entrem ara al servei de l'edifici d'oncologia. L'edifici d'oncologia, que el senyor Vallespí tanta polèmica genera entorn a l'accelerador aquell que ens ha regalat gràcilment el senyor industrial aquell gallego, clar, l'edifici d'oncologia no s'ha arrencat perquè l'Ajuntament de Tortosa no ha donat al departament la llicència d'obres per a poder construir l'edifici. Ara, què passa? Com no dona aquesta llicència, i realment això genera tensió entre els malalts de càncer, que en són molts, això provoca que no es dona la llicència perquè no supedita a la construcció del pàrquing. Aquesta situació és novedosa. La construcció del pàrquing, recordo que és un acord que va arribar el senyor Ferran Bel, en aquell mateix moment alcalde de Tortosa, amb el senyor Comín, que llavors era conseller de Salut. I la construcció del pàrquing és el que s'està estudiant en aquests moments. També li he de dir, a mi no m'agrada aquesta demora. No m'agrada. I li vull saber... Li expressaré al senyor Alba Vergés quan tingui oportunitat. I també li diré que el Departament de Salut s'ha de pronunciar. Escolti, el farem aquí, el farem allà, en construïm el pàrquing o com millorarem l'accessibilitat del Verge de la Cinta. Però clar, no és possible que mentre estan aquests tràmits, que són certament complexos, que a més depenen una part de la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa, ni que sigui administrativa, des del propi equip de govern, que formen part de l'equip de govern de la Generalitat de Catalunya, es provoca un ple en l'atenció que va haver l'últim ple. Que se li diu al senyor Roig, presenta aquesta moció, i de la moció que presenta el senyor Roig a la contestació, a la moció que fa la senyora Cinta Espuny, portaveu del govern municipal, no tenia res que veure, l'únic que va fer llenya contra Esquerra. Entenc que no podem formar part del govern. És que, escolti'm, no és que no volguéssim entrar, és que ens expulsen. Clar, per tant, la situació no m'agrada, la situació de la salut de Brenca no m'agrada. Des de nosaltres, Esquerra Republicana Tortosa, i en general Esquerra Republicana Terres de l'Ebre, farem sentir aquest malestar amb la consellera, però la situació no és...
ni de lluny responsabilitat de la directora territorial, ni tan siquiera jo entenc que és responsabilitat del propi Departament de Salut. És una situació conjuntural als diferents pobles, és difícil donar el servei perquè no hi ha metges, hi ha una altra bar que s'està en obres, i la tercera situació, que és la situació del pàrquing, bueno, que certament este que és desencallar d'alguna manera. Clar, en aquest sentit, penso que el pitjor que es pot fer és el que està fent en aquests moments l'Ajuntament de Tortosa, que és generar alarmisme només en finalitats electorals. Això aquí sí que només en finalitats electorals, perquè d'aquí uns mesos suposadament hi haurà eleccions al Parlament de Catalunya. Clar, en aquest panorama, com hem de ser amics? Ens quedem amb aquesta pregunta. Xavier Faura, portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament de Tortosa i president del Consell Comarcal de l'Baix Ebre, gràcies de nou per ser al plató de Canal Terres de l'Ebre. A vosaltres per invitar-me, per cert. Bons anals a tothom. Igualment. Doncs ja ho saben, ens quedem amb aquestes darreres reflexions del portaveu a l'Ajuntament de Tortosa i president comarcal Xavier Faura.